N'hi ha un que explicita encara més això que us dic jo, que Déu parla a través de la natura, dels sons de la natura, i que el poeta ha de recollir aquests sons i fer-los intel·ligibles. No sé si en anem molt bé. El voleu que pari? No. Aquest l'havia posat perquè havien dit del pronòstic del temps que avui plouria i que faria mal temps. I ells diuen, mira, posaré aquest, que vagi, Era de... comença aquest poema, diu, el cel està baix, els núvols són cruels, un dia plomís, Pensava que avui seria així, però clar, no... Bé, és d'aquests una mica divertits, perquè diu, hi ha un vent estret que es queixa tot el dia de com algú el va tractar. Com a nosaltres, a la naturalesa, de vegades, l'enxampen despentinada. Ella, en la versió anglesa, diu, l'agafen sense diadema, que és una mica més... La traducció del Carles Duarte, perquè l'entenguessin millor, dirà, l'agafen despentinada. Vol dir, a tots ens agafen en un mal moment, fins i tot a la natura. O sigui, el que està fent és humanitzar la natura. Explica moltes coses dels sers humans amb elements de la natura i a la natura explica moltes coses dels sers humans. Aquesta és una de les característiques